La Coral La Lira ha encetat els concerts de Nadal a la ciutat amb una actuació a l'Església Sant Joan. Menuts i grans de l'Associació de Cantaires han compartit escenari amb altres tres corals convidades i amb l'acompanyament de l'Orquestra de l'Escola de Música Nou Barris de Barcelona. Durant el concert s'ha pogut sentir música variada, des de nadales fins a adaptacions de música pop. Els concerts de Nadal seguiran aquest cap de setmana amb l'actuació de l'Escola de Música i Dansa Ramon Muro i la Coral Cor i Cants i les Nadales Solidàries de l'Associació Sierra Norte.